tant. I des de Feel Good TV continuem anant de Feel Good en Feel Good. Avui no ens hem hagut gaire lluny. Estem a la comarca de la Garrotxa, concretament al municipi de Sant Jaume de Llierca, visquent amb aquestes més de 3.000 persones el Feel Good de la seva festa major. I anem a veure què en pensen les gogos d'avui, dues noves estrenes. Anem a veure la Gina. Gina, com t'esperes aquesta actuació amb el Feel Good? Bé, esperem que bé, no? Sí. És la primera vegada que puges als escenaris d'una festa major, diguéssim, de fer gogó? Sí, és el primer cop. Estàs molt nerviosa? Sí, estic molt nerviosa, sí. En aquest cas, la Maria. Maria, nerviosa per salir a l'escenari? No, jo nunca, jo nunca. Has subit més d'una vegada ja a los escenarios? Muchas veces, varias veces. ¿Y qué esperas esta noche en el Feel Good en Sant Jaume? Nada, pasármelo bien y como cada noche. ¿Y qué recomendarías a las chicas que nos estén viendo y que quieran ser gogós? Pues primero que les guste, que les guste bailar y que se lo pasen bien. Sobre todo eso, que se lo pasen bien. Bien.
I feel good. I knew that I would not.